Jo mai he parlat davant de tanta gent i es passen molts nervis, o sigui que... A més, tinc aquí davant aquesta gent que són uns monstres fent mítings i això d'haver de començar és com... Vamos. Vamos. Jo volia començar compartint el que per mi ha estat una de les millors notícies que hem tingut aquests anys, que hem estat patint unes retallades de drets i llibertats brutals, i és que malgrat tot això, molta gent diferent, que veníem d'orígens diversos, ens hem trobat a les places, ens hem trobat a les marees, ens hem trobat als carrers, i des de tots aquests llocs hem estat capaces de desafiar lleis injustes, hem parat desnonaments, hem defensat les escoles i els hospitals, hem denunciat la corrupció. És a dir, que en els moments més durs la gent del carrer ens hem arremangat i hem fet política en majúscules, perquè tot això és política en majúscules.